Per aquí. Oh, si sabéssiu el que tenim aquí sota, hi ha de tot, hi ha de tot. Això com la Mary Poppins, amb la seva... Sí, exacte. Doncs, mira, el clorur sòdic és un enllaç iònic. Hi ha també enllaços covalents, que són els que comparteixen electrons. Sí, perquè tot això dels electrons... Jo em perdo molt, té molt a veure. Sí, mira, tu i jo podríem ser un àtom, no? I els dos volem tenir 8 electrons a l'última capa final. Si jo en tinc 7 i tu en tens un a l'última, tu em pots regalar un i així jo em quedo carregat. Si tu en tens 7 i jo en tinc 9, vols dir? Ah, tu te'n queda un, tu en tens un. Podries tenir un, com amb l'hidrogen, per exemple. Molt bé. Té un a l'última capa. Molt bé. Jo en tinc 7. Com que jo en vull tenir 8, em falta un. Doncs t'agafo el teu. I no passa res. I no passa res. Tu me'l dones, jo em quedo amb 8, superfeliç. Molt bé. 0 també és estable, 0, 8 seria correcte. Tu ets feliç, jo soc negativa, tu ets positiva. Ah, perfecte. Podria ser que ens en faltessin 4. Llavors, clar, és una mica regalar 4 fa més mal. Clar, som catalans. Compartim. Llavors, jo et dono els meus 4, tu em dones els teus 4 i així entre els dos creiem que tenim 8. Això és enllaç covalent. I després estan aquests, els metalls, que aquests són, bueno, serien els hippies de... Van pel seu rotllo. Tenen tots els nuclis, que són la part positiva, al mig, i tots els electrons per allà pululant, i són todos de todos, i viva la comuna dels electrons dels metalls. Sí, sí. Sí? Doncs ara anem a estudiar aquests electrons dels metalls, de fet anem a veure aquests metalls en concret, i com que l'altre dia et presentava allò de ciència i art, jo et proposo fer una mà, fer una creació artística. Ah. D'una mà. Fer una mà? Sí, sí, com ho portaves? Amb els dits i tot? Sí, sí, amb els 5 ditets. Home, jo ho tindré difícil, soc dolentíssim jo. Sí? Amb arts plàstiques? Vaig a provar-ho, vaig a provar-ho. Sí? Sí. Bueno, ara ens hi estarem aquí 3 hores, tampoc una és plan. estoneta. No, que quedi bonica, Home, que quedi bonica. Home, clar. Què em dius ara? Ha de quedar com que som uns expertos en manos. Sobretot l'important, com és científic, que tingui 5 dits, Ah, 5? Home, són humanes aquestes mans. És un exercici de matemàtiques, comprensió... Està sortint d'una mà d'un nadó. Saps què et vull dir? Petitona. 3, 4... Jo més un orangutan, I el dit gros. Sí? A veure... Bueno, una mica boteruda, aquesta mà. Perquè els nens petits sempre són una mica més així, grassonets. Abans d'ensenyar la càmera, perquè jo vull que tothom gaudeixi de la teva mà, jo la vull netejar una mica. Molt bé. I la millor manera de netejar els metalls, tothom ho sap, és aigua calenta. No m'estaràs parlant de maicena, no? No, la maicena els embruta una mica. Molt bé. A veure, em dones? Sí. Unes puntetes. Home, doncs, per ser que no eres tan artista... M'ha quedat de conya, aquesta mà. Déu-n'hi-do, Com pot ser que hagi fet això? Que no ets artista. Com pot ser que ho hagi fet? Anem a veure si la meva al netejar-la. Potser és el netejar-la. Intento netejar la meva. A veure, sí, neteja-la. No, La teva no, Jo no soc tan artista. Clar, tu ets científica i jo soc artista. És el que hi ha. M'ho pots explicar, això? Mirem el color. Creus que és el mateix metall? El veig blavós, aquest, no? Aquest és blavós i aquest és... Si es veu? Sí, no. És una mica diferent. Sí, el meu és més platejat. Perquè el meu és alumini. I el teu és nitinol. I el nitinol és una aleació... Mira, si el tornem a escalfar, tornarem a recuperar la maneta ben mona. Com ben mona? Vull dir que té més bona forma. Encara millor. Cada vegada has de fer una mà millor. Bueno, quan està calent és quan té la millor. Per això ho teníem allò enxufat. I què és, això? Això és aigua, això és aigua calenta. Sí. El truc no està en l'aigua, sinó està en el nitinol. El nitinol és una aleació, que vol dir una barreja de més d'un metall, sòlida. I en concret, aquesta aleació té memòria de forma. Com podem entendre això de la memòria de forma? És una mica com estrany, diu que aquest metall se'n recorda que ell... Només fa mans? Aquest en concret està, entre cometes, entrenat per fer mans. Aquest? Sí, però jo podria tenir un altre que em fes una altra cosa. I com li has fet que recordés la mà? Clar, perquè això és una mica com un canvi de fase. Tu saps que l'aigua la pots tenir en estat sòlid, estat líquid, estat gasós, i depèn de la temperatura. Doncs aquestes aleacions, quan es fan, ja es fan de manera que tinguin diferents fases, que serien una mica com els estats de la matèria. I llavors, segons la fase, col·loquen els seus àtoms d'una manera o d'una altra.
Llavors, quan els enginyers creen aquest nitinol, el creen de manera que en calent tindrà aquesta forma. Sempre? Sempre. Hagués fet jo el que hagués fet. Haguessis fet una flor, ell t'hagués fet una mà. Ja, i podem tornar a provar? Sí, sí. Sí, pots tornar a escalfar l'aigua? Jo faré una forma i a veure si realment fa una... És bestial, això. No? És com dir, faig això... Així. Només has de deixar les dues puntetes lliures, perquè si no, no té espai per... Sí, espera't, lliures. Espera't, aquí una i aquí l'altra. Així? Sí, perquè jo les pugui agafar i les pugui sucar. Sí, a veure, si això... Es pot veure, això o no? Sí, això... Ho veureu així. Sí, sí, podem... I això serà una mà. A veure, va. A veure, posem una mica més d'aigua calenta. Està calent ja, això? O potser ens esperem una mica, no? Bueno, mira, ja comença a sortir. Home, si ho aconsegueixo és que ja, vaja, em retiro. Ja vull. Em retiro. Sí, et retires? Home, no. Fer mans del no-res. Et dediques a fer mans en comptes de presentar programes de tele? A veure, agafem les puntetes. Recuperem la teva mà. No sé si la veuen. Sí, és bestial. O sigui, els que han creat això ja han creat aquesta forma primer i després l'han estirat. Sí, després la pots estirar. Normalment, quan te la donen en la forma més ordenada, que és aquesta. Aquesta és la forma on tenen els àtoms de manera més estricta. Perquè si jo la deformo molt, al final pot acabar perdent aquesta memòria. Per tant, és interessant que es mantingui amb aquesta forma, igual que si jo l'escalfo i el forço a tenir una forma estranya, el podria com deformar i donar-li una memòria diferent. Fer una mà rotllo Aznar, per exemple. Sí, no ho farem, però sí. No ho farem. I per què serveixen aquests ferros? Bueno, no és un ferro, això. No, és això, nitinol, níquel i titani. I serveix per fer formes? Doncs mira, té molta utilitat a nivell mèdic. Per exemple, no sé si has tingut la bona o mala sort de portar ferros. Sí. Doncs jo també. Te'n recordes quan ens l'apretaven i feia mal? Clar, amb nitinol no has de passar aquella visita setmanal on t'apreten, perquè té memòria de forma i et va agafant la forma gradualment. Per tant, no tens un dia de... Clar, em toquen al dentista. és fantàstic. Per vàlvules de control, perquè, clar, això amb la temperatura canvia de forma. Per tant, si se'm puja la temperatura en un lloc que jo no vull, això em canvia de forma i em pot crear una alarma. Ah, perfecte. Fins i tot ho podem relacionar amb el que ha passat a Xile aquests dies. Perquè edificis... Amb el terratrèmol? Amb edificis de llocs on hi ha molts terratrèmols, és interessant posar aquest tipus de material, perquè són hiperflexibles, es deformen, i un cop acabat el terratrèmol tornen a recuperar... La posició. Exacte, la forma inicial. Clar, suposo que el Japó això sí que ho deuen fer servir bastant. Sí, és un lloc on...